la no oferta pel curs que ve d'un cicle formatiu de pintura. Això a Olot ens fa mal, perquè el tema de pintura és un tema que a nosaltres sempre s'ha potenciat, però com molt bé va dir ell, crec que el tancament d'aquest cicle no significa que deixem de fer pintura a l'escola d'art, sinó que la pintura s'està fent en molts dels altres cicles que s'ofereixen a l'escola, simplement és un tema de matrícula. Que fa ja 2-3 anys que aquest cicle té una matrícula molt baixa, ja sabeu que l'oferta dels cicles el fa des del departament, i que 2-3 anys de baixa matrícula doncs, normalment significa un tancament, encara que sigui provisional, perquè sempre es pot replantejar la seva obertura pel curs que ve. Paral·lelament a això, m'agrada que m'hagis comentat el tema dels cicles que s'obren nous, que aquest és un aspecte important. Ja sabem que els cicles, la idea una mica dels cicles formatius és que han de donar resposta, evidentment, a la ciutat i a la demanda dels ciutadans de Olot, però també ha de donar resposta a l'entorn econòmic de la ciutat. Per tant, hem de formar alumnes que després acabin trobant feina en les empreses de la ciutat. En aquest sentit, sí que és una bona notícia que l'Escola d'Art proposa l'obertura de 3 cicles nous pel curs que ve, un d'arquitectura efímera, un de molles i reproduccions i un altre d'escultura aplicada a l'espectacle, que això dona un ventall, crec que molt més ampli, de l'oferta formativa que podem fer des de l'Escola d'Art, i que això posarà en valor també altres aspectes artístics que en aquests moments no s'estaven fent, és a dir, que evidentment lamentem que s'entengui un que s'està fent. Farà moltes altres coses, també l'Escola d'Art, per exemple, comença en el curs que ve la formació en alternança. No sé si no heu sentit parlar. Formació en alternança són aquells cicles formatius que es fan meitat al centre educatiu, meitat a l'empresa. Per tant, això com a novetat i com a pla pilot, aquest començament d'aquest cicle d'alternança penso que és una bona notícia. Una altra bona notícia és que l'Escola d'Art serà centre pilot per poder fer les proves específiques. Sabeu que els alumnes de quart d'ESO, per accedir als cicles formatius de grau mitjà, han de fer unes proves específiques que fins ara no es feien a la ciutat. Per tant, serà el primer any que aquests alumnes que vulguin fer proves per entrar a l'Escola d'Art es podran fer en els centres de la nostra ciutat. Per tant, és una altra bona notícia. També encetarem el curs que ve una modalitat nova en l'Escola d'Art, que és la matrícula de mòduls sols, no? De mòduls, o sigui, que tu quan fas un cicle formatiu, en principi, l'idea és que et matriculis a tot el cicle formatiu i, per tant, que hagis de cursar un horari molt compacte, molt complet, per poder-lo cursar. Llavors, hi ha determinats cicles que preveuen la possibilitat que els alumnes s'apuntin a algunes matèries concretes en funció del seu interès. I aquest any l'Escola d'Art podrà oferir això i, per tant, podran els alumnes matricular només d'aquells mòduls que els interessin dels cicles formatius. I, finalment, també felicitar-los perquè se us ha lliurat el diploma de reconeixement a la titulació de graus que la lliura l'Agència Catalana del Sistema Universitari de Catalunya i que la van anar a recollir el dia passat i, per tant, des d'aquí felicitar-los i constatar la bona salut de l'escola malgrat que deixem de fer un cicle i penso que s'està fent molt bona feina. Tenim una escola d'art i disseny que és una meravella, que és un gran potencial de la ciutat, però que en canvi està ubicat en un lloc que no dona resposta a les seves exigències i les seves necessitats, que en som conscients i que hi treballem. No podem dir res més ni podem de moment fer res més. Tenim molts projectes en marxa que volem tirar endavant, però que en som conscients i que ens comprometem a continuar-hi treballant, que s'ha de millorar les instal·lacions, les infraestructures de l'escola d'art i que mai hem renunciat en això. Té altres implicacions, té altres administracions que hi haurien de col·laborar i estem treballant, però que nosaltres estem orgullosos de la feina que s'està fent a l'Escola d'Art, felicitar la direcció, felicitar tot el claustre de professors i enviar-los aquest missatge de dir, escolta, i nosaltres treballarem per intentar-ho solucionar. No arribarem a per tot, en som conscients que no arribarem a per tot, però que no ha marxat del nostre imaginari ni del nostre dia a dia el fet que alguna cosa o altra haurem de fer a l'Escola d'Art i alguna cosa o altra haurem de fer si no acaben reaccionant les altres administracions, doncs des de l'administració local, que és el que sempre ens toca, en el primer lloc on has de donar resposta.